bé, la projecció internacional serveix per existir nosaltres mateixos. És a dir, no podem aspirar a ser una nació en el món actual si no fem com les altres nacions que s'han convertit totes en actors de la política internacional. Que, tot i que Catalunya, pel fet de no ser un estat, no pot ser membre de les organitzacions intergovernamentals, és a dir, de la Unió Europea en l'àmbit europeu i de la ONU en l'àmbit mundial, sí que hi ha vies a través de les quals hi pot haver una presència catalana en aquestes estructures. Ens hem referit, per exemple, a la possibilitat que hi hagi funcionaris catalans en aquestes organitzacions i a la possibilitat de fer convenis tècnics. Una de les maneres ja bastant habituals de fer és la d'explicar la realitat nacional catalana a tot arreu del món. Però hem dit que, a més d'això, el que hem de fer és portar opinions i propostes catalanes per intervenir en els grans debats internacionals. Després hi ha tota la feina que fan les empreses, que cada vegada són agents. Després també hi ha l'activitat que fan les organitzacions no governamentals, tant les petites com les grosses. Hem mencionat l'exemple del Barça com a gran organització no governamental que s'ha proposat objectius internacionals de projecció. Hem d'estar molt contents de que a Catalunya hi hagi una ciutat tan important i tan famosa com és Barcelona, avui en dia tot arreu del món. El que passa que hem de coordinar bé les polítiques de projecció de la ciutat i del conjunt de Catalunya perquè hi hagi una harmonia entre les accions que es poden fer des del govern de Catalunya i des de la ciutat de Barcelona, perquè seria una pèrdua d'energies que des d'aquestes dues instàncies hi haguessin orientacions que no fossin harmòniques. I en tot cas, el que queda clar és que, tal com està el món, només les nacions que tenen capacitat de ser presents internacionalment tenen futur. Les altres tenen l'agonia, doncs, programada.